En aquest local intentem combinar tapeig informal passant per tapes modernes, tapes tradicionals. On podem destacar sobretot les insòlites i excepcionals braves. El que fa que siguin diferents és el format de la patata i els ingredients on posem a la salsa especial. Tot això ho podem amenitzar els dijous al vespre, amb música en directe, on intentem anar canviant els estils musicals, passant des de blues a jazz i salsa. Bé, això és tot, us esperem aviat i espero que us agradi.